Actualment, i sense desmereixer la importància que té, sembla que estigui de moda parlar i visitar les construccions de pedra seca. Tanmateix, sembla com si oblidéssim que som fills d'un poble amb unes arrels que s'endinsen en els confins de la història de l'agricultura. I no és perquè ho digui jo, sinó perquè les construccions que hi ha arreu del nostre termenat així ho demostren. Si Sant Climent l'any passat vam celebrar el 1050è aniversari, és indubtable que fa més de 1000 anys que els pagesos ja construïen marges per fer feixes i barraques on aixoplugar-se. Hauríem d'intentar preservar el patrimoni natural que ens van llegar, mantenint-lo en les millors condicions possibles. Un cop posades les cartes damunt la taula, aniré al gra i em centraré en l'objectiu d'aquest vídeo, que no és altre que la festa de les cireres. A l'arribada de la primavera, les nostres muntanyes es transformaven en una catifa blanca, que a mesura que avançaven els dies, la blancor esdevenia verdor guspirejada amb la vermellor de les cireres. Actualment, el conreu del cirerer ha esdevingut gairebé testimonial. És bo que continuem celebrant la festa de les cireres, ja que, a part d'haver esdevingut una tradició, hem de considerar-la un homenatge als nostres avantpassats. La gent de memòria i vida sempre estem disposats a col·laborar en els esdeveniments que cohesionen a tot un poble. Després d'un any de romandre gairebé inactius per la causa de tothom coneguda, poca cosa més podem afegir. Com a novetat, inclourem la teuleria de Can Mas i algunes fonts, tot i que les fonts de moment no són visitables. El vídeo consta d'un esquemàtic recorregut per les 3 rutes que actualment estan disponibles, que no vol dir acabades del tot. La Roca Ventosa és una muntanya pròdiga en construccions de pedra seca, tant pel que fa a marges com a barraques. Anys enrere havia estat conreada fins a l'últim pam de terra. Pel que fa a barraques de pedra seca, entre la Roca Ventosa i l'Angle se n'han localitzat 13, de les quals 8 ja han estat restaurades. Relataré la ruta partint de la plaça de la Vila i enfilant la carretera que es dirigeix a Sant Boi. Seguint la carretera, trencarem a mà esquerra per enfilar el camí de la costa. Al cap de mitja hora trobarem un rètol indicatiu de la ruta de les barraques de la Roca Ventosa. Si volem visitar la barraca del Carxant, continuarem camí amunt fins a arribar al rètol indicatiu de l'esmentada barraca. En aquest mateix indret també hi ha l'antiga font del Carxant. Tanmateix, fins que no s'obri un corriol que permeti accedir-hi sense cap dificultat, és millor no aventurar-se a visitar-la per l'abrupte que és el terreny i la tapaïda vegetació que el cobreix. Un cop visitada, tornarem al rètol indicatiu de la ruta de les barraques de la Roca Ventosa. Agafarem aquest corriol i ens enfilarem pel costat solell de la Roca Ventosa. Al cap d'uns 12 minuts trobarem la barraca de la Juliana. No gaire lluny i paral·lela a la barraca que acabem de visitar, trobarem la barraca de Solell de la Roca Ventosa. Continuarem avançant per un corriol de la Serralada fins a arribar a un punt on el camí fa pendent. Allà hi trobarem la barraca del Bosc de la Roca Ventosa, abans de l'Obaga de la Roca Ventosa. Continuarem avançant pel mateix corriol fins a un punt on, si trenquem a la dreta, visitarem la barraca de l'Adela Nicolau. Tot plegat haurem caminat uns 8 minuts quan ja ens trobarem davant de la barraca. Haurem de desfer el camí fins on ens havíem desviat, per continuar baixant pel faldar de la muntanya. Ben aviat trobarem un rètol indicatiu de la barraca del camí de la Llauneta. Al cap de 5 minuts ens hi trobarem davant. Tornarem al corriol principal per continuar caminant fins a arribar a un camí planer que ens conduirà fins a la barraca de la vinya de Cal Bonhome. Molt a prop de la del Bonhome hi ha la barraca del Rovira, l'última de les barraques de la ruta. La ruta de les barraques de la Costa Fustera està dedicada al 1050è aniversari del poble de Sant Climent de Llobregat. Sortirem de la plaça de la Vila i enfilarem el camí de les Tires. A uns 20 minuts tancarem a mà dreta per seguir per un antic camí de carro on encara es poden observar uns magnífics marges de pedra seca. La primera barraca que ens trobem és la de l'Aimeric.
Al final de l'antic camí del carro, a mà esquerra, ens trobem la barraca del Sona. Acabat el camí de carro, continuem per un corriol que ens portarà a una cruïlla on el camí es parteix en dos. A mà esquerra, mena a la barraca d'en Roca i al mirador del Roc Gros. La barraca d'en Roca és una barraca ubicada en un indret de singular bellesa pel fet d'haver estat construïda damunt d'un penya-segat. El mirador del Roc Gros és una gran roca de Licorella que des del seu cim es pot contemplar una magnífica panoràmica del poble de Sant Climent i de la línia que separa el blau del cel amb el blau de la mar Mediterrània. Tornant al punt on el corriol es parteix en dos, agafarem el de l'esquerra. Travessarem el torrent on hi ha la font del Diamant i un dipòsit subterrani que servia per emmagatzemar aigua i una pica per preparar el caldo per fer el sulfat. Un cop deixada enrere la font, trobem la barraca del Marxant, en un terreny erm on encara es poden veure unes vetustes oliveres i uns formidables marges de pedra seca construïts de manera molt acurada. A tocar de la barraca del Marxant hi trobem l'última de les barraques, la barraca nova, construïda de bell nou pel plaer de fer una llinda en forma d'ametlla. La ruta del camí ral consta de 15 barraques de pedra seca, de les quals la gent de Memòria i Vida ja n'han restaurat 8. Podríem concentrar-nos per començar la ruta en qualsevol indret del poble, tanmateix ho farem a la plaça de la Vila. Enfilem el camí del Marí i a l'altura de la Creu trenquem a mà esquerra per enfilar el camí ral. No hem avançat gaire que ja trobem el cartell indicatiu de la primera de les barraques, la barraca de la Marota. Un cop visitada la barraca, seguim camí amunt i al cap de poca estona trobem un dels edificis més emblemàtics de Sant Climent, l'ermita del Roser. Seguirem fent via fins a arribar a la barraca del Marquès, com indica el seu rètol, situada en un indret que ofereix una excel·lent panoràmica per contemplar la franja que s'allarga des de la serralada del litoral fins a la blavor de la mar Mediterrània. Ara, fins a la pròxima barraca, ens toca fer un bon tros de camí. A la part ombrívola ja veurem el cartell indicatiu de la barraca del Besarans. Un cop visitada la barraca i havent-nos situat el camí ral, seguim caminant i arribem a la cruïlla de camins on el camí ral continua en direcció a Can Bruguera i a la Roca del Barret. El de l'esquerra davalla en direcció a l'indret on hi havia hagut la masia de Can Colomer de les Valls. Aquí, en la cruïlla de camins on ens trobem ara, lloc on també hi ha el gran dipòsit d'aigua dels bombers, tenim el privilegi de poder observar l'última de les barraques restaurades, la barraca de Cal Diví. Segons els descendents de la gent que antigament havia conreat aquest tros de terra, se sap que en aquesta barraca s'hi havia aixoplugat en Josep Diví Borràs, nascut l'any 1866 a l'antiga i desapareguda masia de Can Colomer de les Valls, pagès que conreava la vinya en qualitat de parcer. Ara ens desviarem una mica a fi de visitar la barraca de les Saleres de Dalt. La seva singularitat resideix en el fet que el seu estat de conservació resta pràcticament tan intacte com el dia que la van construir. Només es va haver de netejar l'entorn alliberant-la de la massa forestal que l'envoltava. Tornem al camí ral i enfilem un petit repatxó fins a arribar al cartell indicador de la barraca del Solell del Mas de la Fou. Aprofitant que ja tornem a ser al camí ral, ens trobem dues fonts relativament bastant a prop. La font del Puig d'Andí, pràcticament impossible de visitar per la gran vegetació i bardisses que la cobreixen, i davant per davant la font del Pastoret, que també resta abandonada. Seguim caminant i veiem un pal amb dos rètols on consta el nom de dues barraques, la barraca de la Júlia i la barraca de l'Arnau. La barraca és maca, però el que la fa més maca és el conjunt de marges que tant abunden en aquesta contrada. Marges fets amb una mena de pedra que no es troba en cap altre indret de Sant Climent. Ens tornem a situar al camí ral. Seguim el pas en direcció a Can Bruguera fins a arribar a la Roca del Barret.
Dels 4 camins que hi ha a peu de la roca, hem d'agafar el que confronta amb el que hem vingut. Seguim caminant uns 20 minuts i a mà dreta trobem un pi amb un cartell enganxat on s'anuncia la barraca del Joan. Un cop l'hem visitada, seguim endavant i a 400 metres trobem la barraca de l'Arínjol. Visitada la barraca, seguim camí avall i arribem a una placeta d'on bifurquen 3 camins. El que hem vingut nosaltres, el de la Riera de Salom i el camí de les Valls, que és el que ens porta en direcció al poble de Sant Climent. En aquí podem visitar la barraca de la Mariagneta. Seguim endavant i a mà dreta hi havia hagut la masia de Can Colomer de les Valls. També podem veure les restes del que havia estat l'ermita de Sant Francesc. El punt on ara hem arribat és el torrent Serraller, a prop del qual hi havia hagut la masia de Can Mas de les Valls. Com podeu veure, en el tall d'alzina clavat a la riba del torrent, hi ha 3 rètols on consta escrit barraca, forn i pastera i teuleria de Can Mas. Les 3 coses estan lligades entre si. Per fabricar les teules, a part de la mà d'obra, només es necessitava argila i aigua. Després s'introduïen al forn per coure-les. La pastera era el recipient on es barrejava l'aigua i l'argila, a fi d'obtenir el fang amb què s'elaboraven les teules. I la barraca era l'aixopluc on es refugiaven les persones encarregades de fer funcionar el forn i de fabricar les teules. Abandonem les restes del conjunt arquitectònic de la teuleria de Can Mas. Passem a tocar d'on hi havia hagut la masia i ben aviat trobem a mà esquerra del camí l'indicador de la barraca de les Saleres de Baix, que és l'última de les barraques que ens resta per visitar. En el punt del camí on ara ens trobem, a la part solella de la muntanya, hi havia hagut la font del Nadino. Cosa molt diferent, per ser a la part ombrívola, és la font que hi ha a tocar de la llera de la Riera, la font de Can Mas. En la fotografia veureu que hi figura l'any 1955, que és l'any en què es va reformar. Les obres de reforma van ser fetes pels pagesos que conreaven trossos de terra al voltant de la font. D'aquella feta, 2 marrecs encara se'n recorden, el Climent de Calmastúries i el Josep de Calcilet, 2 marrecs que ara són 2 avis. Avis, sí, però molt orgullosos de ser-ho. Continuem camí avall. Deixem el cementiri enrere i a l'altura del Collet de la Creu ja albirem la nineta dels nostres ulls, l'acollidor poble de Sant Climent de Llobregat. A la Rodona, on hi ha plantada una olivera, donem per acabada la caminada. Ens acomiadem amb un somriure, sense petons ni abraçades per culpa d'aquest maleït coronavirus. Salut a tots i que l'any vinent puguem fer la passejada de manera presencial i no virtual.